Bé, en aquests moments, després de la crida que vam fer fa 15 dies, estem estables, tenim les reserves de sang estables, això vol dir que tenim sang per als propers 10 dies a tot Catalunya, no només a les comarques d'aquí i Girona. El que passa que sí que és veritat que pel tema del confinament, si ens comparem amb les dades de l'any passat, al març de l'any passat teníem un 10 o un 20% més d'entrades que no el que portem d'entrades aquest any a les comarques de Girona. Per què? Perquè és molt més ampli, per tant podem mantenir la distància de seguretat entre les lliteres, hem d'estar a 1 metre o metre i mig de distància entre lliteres, fem netejar les mans, posem mascaretes als donants i donem bolígrafs que se'ls poden endur, per tant són aquestes mesures higièniques que hem tingut que posar respecte a una donació normal, per tant també hem de controlar l'aforament. Això ho alenteix una mica, no? Ho alenteix. També per això hem activat el que és el tema de la donació d'hora per la donació de sang, cosa que tampoc normalment no fèiem. Molt bona. Pensa que abans de fer la crida estàvem amb reserves de 4 o 5 dies. A la que vam fer la crida, doncs això, ara portem aquests 12-15 dies de confinament, perquè al principi va haver-hi una mica d'embolic, de malentesos, de si es podia sortir, doncs no es podia sortir per anar a donar sang. Un cop s'han anat aclarint tots els dubtes, la gent ens ha respost molt, és el que et dic, que ens han pujat les reserves, ara estem amb 10 dies. Però continuem animant a la gent que entri a la nostra pàgina web de donarsang.gencat. Bé, jo vaig venir fa uns mesos, però no em vaig poder donar perquè havia marxat de viatge i avui ha sigut el dia de venir i també ha sigut una manera de retrobar-nos amb els amics perquè feia 15 dies que no ens vèiem. Bueno, bé, de fet és que ja em volia donar, no? Vull dir que no ha sigut una cosa més, però sí que penso que és important doncs, que vinguem tots aquí a donar sang. Sí, no, bàsicament és la part d'ajudar i tot, que sempre va bé. Tens l'al·licient aquest que et deixen sortir per poder fer això i suposo que no sé com han anat les donacions, però jo que intento venir sempre, hi ha gent que no havia vist mai, que suposo que molta gent serà la seva primera vegada perquè tenen l'excusa aquesta I si això enganxa que d'altres fora de confinament continuïn vinguent, benaventurat.